Fa 3 anys naixia el petit format i el format segueix sent reduït. Les obres es representen en espais singulars i acollidors per apropar els actors a un públic sempre limitat. Però la mostra de teatre ja es comença a projectar més enllà d'Olot. Unes 550 persones han assistit a alguna de les 10 obres del festival. Un total de 554 persones, els espectacles programats, i hem exhaurit la totalitat de tots els espectacles, exceptuant dos dels que teníem programats. Per tant, la valoració pensem que és més que positiva i bé, també destacar el nombrós públic de gent que ha vingut de fora de la ciutat. El petit format segueix portant teatre a les escoles. N'han pogut gaudir més de 320 nens i nenes de P3 de la ciutat d'Olot. En aquesta tercera edició també s'ha pensat en la gent gran. Un dels aspectes nous que vam introduir aquest any, que era el fet de portar el teatre als pisos de la gent gran, com era Plaça Balmes i el Parc Nou, doncs, també que a prop de 120 avis han vist dues representacions i que creiem que han agradat. I el fet d'apropar el teatre a aquestes persones per nosaltres també forma part, com a col·lectiu sense lucre, de poder-ho fer i de portar el teatre a llocs que potser sovint no s'hi va, no? Precisament una de les obres representades, Firefly, de la companyia La Calòrica, es van portar ahir al vespre 2 guardons dels Butaca, els Premis de Teatre de Catalunya.